BBVA patrocina el Patxa Xiu-Xiu a Canal Terrassa Vallès. Hola, què tal i benvinguts a l'especial que els oferim des de Canal Terrassa Vallès amb motiu de la visita a les nostres instal·lacions del Patxa Xiu-Xiu. Jacint Jezabel, el Patxa Xiu-Xiu, va arribar a la ciutat puntual, com sempre, el passat 26 de desembre. Des d'aleshores ençà no ha parat de veure nens i nenes de xiu-xiuejar a cau d'orella per tal de que li entreguessin la carta per ses majestats als Reis d'Orient. Doncs bé, si ens ho permeten, nosaltres al llarg dels propers minuts el que farem és justament això, fer una mica el tafaner, veure si els nens i nenes de la ciutat s'han portat bé, si han fet bondat de la bona, quines són les joguines o els jocs que demanen a ses majestats als Reis d'Orient i si han fet al llarg del 2013 allò que ens van prometre l'any passat que farien o que deixarien de fer. Per tant, com dèiem, prendrem bona nota de tot. Abans, però, volem començar agraint als nostres col·laboradors que ens han ajudat en aquesta posada en escena fantàstica. D'una banda, volem agrair la decoració de la bolsera i de Cal Gusi. D'altra banda, tots els nens que passin avui per aquí s'emportaran unes dolces gominoles per gentilesa de Mau Mau. I també, i darrerament, en darrer terme, volem agrair l'estilisme de la Isabel de la botiga Sol del carrer del Passeig que ens ha posat ben guapos a tots i totes. Per tant, ja ho tenim tot a punt, però avui els protagonistes seran, d'una banda, els nens i, d'altra banda, el Patxa Xiu-Xiu. Els primers ja els tenim aquí, els saludem. Hola, què tal? Hola. Que esteu a punt? Sí. A punt per què? A veure, per què heu vingut? Per donar-li la carta al Patxa Xiu-Xiu, però és clar, tenim les cartes? Sí. Sí? A la teva germaneta també. Però què ens falta? Tu l'has compartit. Ara parlarem de tot això i més, però escoltem una cosa, què ens falta? El Patxa Xiu-Xiu. I on és el Patxa Xiu-Xiu? El cridem perquè em sembla que està arribant. El cridem, m'ajudeu a cridar-lo. Quan digui tres, diem Patxa Xiu-Xiu, val? Un, dos, tres. Patxa! Que em sembla que arribarà. A veure. Oh! Uau. Que li dieu hola. Uau. Patxa Xiu-Xiu, benvingut a Canal Terrassa Vallès. Com estan anant aquests dies per la ciutat? Cansats, hi ha molta feina a fer, però molt bé, m'hi trobo molt bé, Terrassa. Els nens han fet bondat de la bona aquest 2013 que ja han deixat enrere? Sempre, sempre ho fan bondat de la bona. Hi ha algun que de tant en tant fa alguna entremaliadura, però ho corregeixen ràpid. Doncs ens agrada que sigui així, ara el deixarem evidentment fer la seva feina, que és el que més li agrada, xiu-xiuejar a cau d'orella. I jo, com sempre, com marca la tradició, li faig entrega de la primera carta que m'he portat força bé aquest any i, per tant, Patxa, la carta enviada queda a la saca. Gràcies per ser aquí, el deixem que prengui posició del seu tro i ja anirem parlant amb els nens i nenes i amb el Patxa, potser al final. Sigui com sigui, ja tenim el Patxa Xiu-Xiu i jo ara el que vull fer és el tafaner. Vull algun nen o alguna nena que m'ajudi a explicar als nostres telespectadors doncs si s'ha portat bé o no s'ha portat bé. Vine cap aquí, vine cap aquí. Que començarem a explicar, a fer el tafaner, a veure si us heu portat bé o no. No, tu no te sentis perquè si no jo no puc anar més a terra. Aixeca't, així, va. Com et dius? Aleix. Aleix, que ens hem portat bé? Xepi, xepi. Ai, xepi, xepi. I què vol dir xepi, xepi? Amb què no t'has portat gaire bé? Amb els meus amics. Per què? Què els has fet als teus amics? O què t'han fet els teus amics? A vegades se'm peguen i jo m'enfado i els pego. Home, no! Pagar no està bé, oi? No. Llavors, si peguen, què has de fer? Dils escolteu, no m'agrada que em pagueu, oi? Però mai tornar-t'hi, oi? Sí. Això ho millorarem? Sí. I escolta, que has fet la carta als Reis? Sí. I què demanes als Reis? Demano putles. T'agrada fer trencaclosques, putles? De qui? Del Rayo McQueen? De tot. Però d'aquí, algun personatge que t'agradi molt? De...
Ah, no me'n recordo, oi? No. I a banda dels pudres has demanat alguna altra cosa? També he demanat... Pensem, perquè clar, potser has fet la carta per tu, però que demanes alguna cosa pels pares o pels amics o pel, no sé, per algú més? Per als pares li demano, el meu avi ha demanat un llibre. Carai, que t'agrada llegir a tu? Sí, i el meu avi també. Això està molt bé, i que llegiu junts? No. Home, doncs aquest any ho heu de fer, què et semblaria si feu lectura conjunta amb l'avi? Bé. Que hi ha algun conte que t'agradi molt a tu? De l'Stilton. Del Jerónimo Stilton, ja trigava a sortir. Quin t'agrada, perquè és aquell ratolinet que fa de tot, oi? M'agrada el rap de la por. Saps que ara han tret, bueno, ja fa dies, el Jerónimo i el misteri del tió? Del tió de Nadal. Mira, doncs escolta, encara ho pots afegir a la carta. És que avui sí. No... Avui no toca. Avui no toca. No. És que no a la Bacus no hem anat. I no l'hem vist. Però els Reis ho saben tot. És igual si a l'Abacus no l'heu vist. Els Reis, quan vagin, perquè tenen la fàbrica a Orient de les Joguines, i llavors de tant en tant miren a les botigues d'aquí de la ciutat i diuen, calla, que allà ho tenen, potser ells ho troben. Què et semblaria demanar això? Bé. Doncs escolta, que faràs algun dibuix ben xulo pel Patxa? Sí. Sí? Molt bé. Doncs gràcies per avui haver compartit aquests minuts amb mi, amb els espectadors. Ja m'explicaràs com va, val? Val. Doncs vinga, deixo que facis el dibuixet, vale? Vale. Gràcies. Adéu. Adéu. Va, més nens i nenes que són els protagonistes. Vine cap aquí, vine cap aquí. Jo ja no cal ni que m'aixequi del ter. Oi, clar que pots venir amb l'amiga. Amiga i amiga, veniu cap aquí. Una a cada cantó. Una a cada cantó. Va, seieu una mica, ja que ens hem posat així, no? Com et dius? Clàudia. Clàudia, i tu? Paula. La Clàudia, amiga de la Paula, amiga de la Clàudia. I de què us coneixeu vosaltres? Olé. I a quina escola aneu? A Cultura Pràctica. Ah, molt bé, no? I com ha anat aquest curs? Bé. Sí. Que heu fet bondat? Sí. Sí, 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 bé, bé, bé. Us heu portat bé a casa? Sí. Mengeu tot el que s'ha de menjar? Sí. Verdura? Sí. Fruita? Sí. Arròs? Sí. L'esmorzar? Sí. Val. Feu cas de tot el que us diuen els papis, els grans i tothom? Sí. Carai, tu, molt bé, no? Doncs escolta, anem al següent pas, que és saber què heu demanat als Reis. Què heu demanat als Reis, Clàudia? Veiem la carta. Em deixaràs que l'ensenyi als nostres espectadors? Sí? La puc obrir? Em dones permís? Va, que m'agrada molt a mi fer el tafaner, eh? Va, diu, la puc llegir, eh? Hola, sóc la Clàudia Bou i tinc 6 anys. Carai, que gran que estàs, 6 anys. Aquest any m'he portat més o menys bé. M'agradaria que em portéssiu una tablet? Explica'm això d'una tablet. Això és per grans, no? Una tablet, bueno, que vaig veure a Corte Inglés, però és una mica petita. Per posar el Super 3, per veure una cosa que tinc, que m'agrada. És que, esclar, saps què passa? Que jo no en tinc de tablet i no sé el que és. Què és exactament una tablet? És com un mòbil, però és més gran. Com... I què pots fer-hi a la tablet? Menjar, no? Vull dir, posar-te jocs, posar-te el Super 3, posar-te en coses. Tu també demanes tablet? No. Seguim amb la Clàudia. A veure, una bossa per a la piscina. Fas piscina? Xulo, m'agrada molt. I 4 entrades per veure Disney on Ice. Escolta, quin personatge de Disney t'agrada a tu? La princesa Blancaneus. La Blancaneus? I a tu, quin t'agrada? La del vestit rosa. La Bella Dorment. Ah, que sí. La del vestit rosa és la Bella Dorment. Què heu vist l'última pel·lícula de Disney, de la Frozen? No. No heu vist Frozen? Sí. I què, t'ha agradat? Sí. A mi també em va agradar molt, és molt xula. Te la recomanem, Clàudia, que vagis al cinema també. Dius que la teva germana, que és la Carali, té 3 anys, també s'ha portat més o menys bé i ella demana una tablet petita amb 3 anys? No pot ser. Demana una tablet. Per escoltar coses. Perquè amb la tablet també es poden escoltar coses. Ah, val, val. Vaja, dues tablets. Una, l'escola, la Peppa Pig, que és aquell porquet, oi? De color rosa, que a mi tant m'agrada, i els dissabtes al matí miro la Peppa Pig i m'agrada molt. A tu t'agrada? Sí. Per tant, ja sabem que la Caral demana això. Un cotxet per les nines, una taula i cadires per les dues.
pares. M'agrada molt. Pares vol dir que també demanes alguna cosa pels pares, no? Sí. I què demanes? Per la meva mare, unes botes. I pel teu papi? Pel meu pare, un jersei. Carai, molt bé, doncs escolta, jo crec que aquesta carta està prou bé, eh? Posa-la dins del sobre i ens n'anem... Hola! Però si aquesta criatura... Agafa'm el micròfon, Clàudia. Clar, amb ella no parlarà perquè és molt petita. Hola, princeseta. Posa't aquí al costat, que si no, no ens veuen. Qui és aquesta nena tan maca? La Juliana. I qui és la Juliana? La meva germaneta. Mira, li ha agradat el micro, de gran serà periodista. Escolta'm una cosa, posa't aquí al costat. No, al costat de la Paula, a l'altre costat. Espera un moment, Juliana. Paula, què has demanat als Reis? A veure, què he demanat? Oi, la Juliana. Oi, la princesa. A veure, què has demanat? A veure... La samarreta del Barça i els pantalons del Barça. Que ets del Barça? Sí. Que t'agrada el Barça amb el nou entrenador que tenen? Sí. Saps com es diu? Abans tenia... Com es diu? Abans tenien el Tito i ara tenen el... Leo Messi. Home, el Leo Messi és un jugador. No, home, que ara ha tornat a Argentina. Saps que ha estat a Argentina a casa seva? I ara ha tornat. Bueno, això és igual. No és el Tata Martino, l'entrenador del Barça. És el Tata Martino, veus? És que a tu t'agrada el Barça. Sí, m'agrada molt... M'agrada molt la Iniesta i... El Xavi, que és de Terrassa! El Xavi. Sempre acaben sortint els jugadors de futbol aquí. Escolta'm, què més has demanat? Això del Barça? La taquilla de Violeta. Ai, havia de sortir la Violeta. Que t'agrada, la Violeta? Sí. I ara ja no surt el Tomàs a la sèrie, eh? Només surt el León i els amics nous, oi? Sí. I t'agrada alguna cançó de la Violeta? Algunes. Vale. Escolta'm una cosa. Hola, princesa. Et portes molt bé, tu, eh? I escolta, tu com et dius quan no t'ho he preguntat? Berna Garcés i Jurado. Ah, carai, no, nom, nom i cognoms. I escolta'm, què has demanat als Reis? Què fas amb tantes cartes? Ah, clar, la Juliana. Juliana, tu també has fet una carta als Reis, oi? Sí. Dibuixat jo. Ah, bueno, l'he dibuixat ell perquè, esclar, la Juliana no en sap de dibuixar, encara és molt petitona, la Juliana, clar. A veure, què has demanat als Reis? Una bicicleta. Carai, i què més? Escolta, tu ja saps que per anar en bicicleta t'has de posar el casc? Sí, i què vol dir que no te'l poses? No em poso. Doncs això no pot ser, que si no el patge Jutxu et renyarà. És molt important portar un casc, que te'l posaràs a partir d'ara. Sí. Vale. Bicicleta, què més? Conte de lletra lligada. Conte de lletra lligada, això vol dir que a l'escola ja comenceu a fer lletra lligada. Quin curs fas? P5. P5, clar, la lletra lligada. I a quina escola vas? A l'escola Andersen. A l'escola Andersen, aquí toca, no? Això està per aquí prop, eh? I escolta'm, un conte de lletra lligada, què més? Pregunta-li al teu germà. Tu li preguntes, Juliana, al teu germà, vine. A veure... Jo crec que és la reportera més jove que hem tingut mai aquí, perquè ho fas molt bé. Ah, però què? Un monsuno blau. Un què? Un monsuno blau. I què és això? Una cosa que es tira i surt el nino. Una cosa que es tira i surt un nino? Quina por, no? Sí. No, no fa por. Sí, no fa por. I a veure... I què més has demanat? Perquè Déu-n'hi-do, és una mica llarga, aquesta carta. Vols dir que tu... Apa, calla. Família. Per la família, a veure què porten per la família. A veure, què porten per la família? Una tablet. Ja en van tres de tablets, eh? Mira, vosaltres dos poseu-vos més cap als costats perquè si no el càmera no ens veu. Escolta, com és que està tan de moda una tablet? Ja en portem tres de tablets, potser que la posi jo també la carta. Per un far... Ai. Bueno, estàs llegint molt bé, eh? A l'Andersen ensenya molt bé lligar. Ai, la Juliana, que em caurà. Espera, Juliana, que tenim problemes. Aquí, posa't aquí. Ui, li falta una sabata. Bueno, escolta, t'has portat bé? Tu, Bernat, t'has portat bé? Sí. Has fet bondat? Sí. Ara li aniràs a entregar la carta al xiu-xiu? Sí. I la Juliana què ha demanat? Perquè és molt petita. Ha demanat tot això, la Juliana. Què més? Què més has demanat, Juliana? Ah, ja està.
S'ha acabat ràpid la carta. Molt bé, eh? Ah, doncs llegeix la de la Juliana. Ja ens ho explicava la Juliana, però clar, no l'hem entès gaire. És un boli meu. Okay. És un boli teu. Bueno, i què poses en el boli? Caminador de la Mini. Ai, un caminador de la Mini. Molt bé. Escolta'm una cosa. Has de fer bondat, de la bona, si no, no, però no ara, que falten dos dies perquè vinguin els Reis, tot l'any, que fareu bondat tot l'any. Sí. I escolta, aquest nen que no es posa el casc quan va en bicicleta, com es diu? Jan. Jan, farem una cosa, poseu-vos més cap aquí al costat? Va, que jo també ja m'assentaré, perquè és clar, amb la Juliana. A veure, Jan, m'has dit, eh? I que t'has portat bé? Sí. Jan Sánchez. Què dius? Ja, Jan Sánchez. Molt bé, jo Mariona Tomàs, per servir-te. Tu, Pau Sánchez, que sou germans, cosins, germans. Molt bé. A veure, Jan, comencem pel Jan. Et sembla bé, Pau, que comencem pel Jan? Molt bé. Jan, què demanes als Reis? A veure, com vaig a veure... Ata, que no tenc... És que... Un robofís. Un robofís. Un què? Un robofís? Què és això? És un peix que és un robot i ho pots ficar a l'aigua. Sí, que puede l'aigua, sí. Un peix que va per l'aigua? Però és de veritat, aquest peix? No, és un robot. És un robot. Que t'agraden els robots? Sí. Què més has demanat? Furbi. Què és un Furbi? No estic a la moda, Juliana, no estic a la moda. Pues és una mascota que li pots donar de menjar amb el mòbil. I pots... És com el Pou, això que està tan de moda. I també té enganxat a techo. Alguns petits s'enganxen al... Al sostre? Què vols dir que s'enganxen al sostre? Que els tires cap amunt? Com enganxines, però... Espera, un moment, que són com? Enganxines. Posa't aquí al meu costat, a l'altre cantó. Per què un nen tan guapo ha de sortir bé per càmera? I la Juliana, i bueno, jo la tinc aquí, si algú la reclama, està aquí. Un escut... Un escut, una play, una Wii, una DS, una mascota, una... Escolta, però vols dir que no demanes... Espera, para, vols dir que no demanes moltes coses, tu? Però vols dir que t'ho portaran tot? La banyera de Robofis, una mascota del Furby... A veure, espera un moment, Jan, perquè em sembla que són moltes coses, això. Tu t'has portat prou bé. Vine, Pau, aquí al meu costat. Vine, vine cap aquí. Aixeca't i vine cap aquí. Vols dir que t'ho portaran tot? Jo estic bocabadada, d'aquesta carta. Tu has fet bondat a l'escola? Sí. I a casa? Sí. Vas a dormir ben maco? Sí. Et rentes les dents? Sí. Et portes bé? Diem adéu a la Juliana. Adéu, Juliana, princesa. La reportera més dixeratxera de Canal Terrassa. Escolta'm, bueno, aquesta carta és molt llarga. Pau, tu què has demanat? Ah, espera. No les diguis totes, perquè és que si no s'atabalarà el patxa xiu-xiu. Dos més, va, digue-les. Un mòbil de veritat i... Un mòbil de veritat? Sí. A veure. Momento, anem a pams. Escolta'm una cosa, Jan, vine cap aquí. Tu quants anys tens? Sis. I tu creus que amb 6 anys has de tenir mòbil? Sí. Clar, si el demanes que sí. I per què necessites un mòbil? Ara imagina que te'l porten. Què faries amb el mòbil? Jugar, trucar... Trucar qui? El meu pare. Ah, bueno. I de què jugaries? Pues amb un munt de coses. Però potser tant per tant una tablet, no? Bueno, la tablet ja la tinc. Ah, la tablet ja la té, que te la van portar l'any passat, la tablet, o ja... Ah... Yo tengo la tablet. ¿Cómo que tú también tienes la tablet? Si no la tengo ni yo. Papa Noel me la va portar. El Pare Noel t'ha portat la tablet. I tu també tens una tablet? I què fas amb una tablet? ¿Qué haces? Jugo. No juego, juego, pero ¿a qué juegas? A l'avión. A l'avión? I tinc una cosa més, Però escolta, aquesta carta que... A veure, això és molt llarg. On vas amb tanta cosa? Vine cap aquí. Vine cap aquí. A veure, Jan, què més tens? Perquè, clar, tenim tablet, tenim mòbil. Què més tens? Ara només falta, no sé... La què? Redacall. Redacall, lucha. Com que lucha? Què és això de la lucha? Redacall. Uns dibuixos. Ah, uns dibuixos. I tu creus que et portaran el mòbil? Sí. Hay malos y también buenos.
Això està molt bé, que hi ha malos i buenos, i que gani quien, quin tiene que ganar? Vale. Què és això que portes, Pau, aquí a la mà? Però a veure, quantes cartes heu fet aquí? No lo abres, que està molt bien con el celo. 50. Oh, bueno, com a mínim, però i què hi ha aquí? Per què és aquesta carta? Per el patxa xiu-xiu. No, sí, és veritat, que ho he fet malament la pregunta. De qui és? Del meu germà. Ah, tu has fet dos cartes? I per què has fet dos cartes? Una se la quedi i una altra... Una se la queda per quan vingui un altre cop, demà, bueno, quan sigui un altre cop Nadal, i l'altra per avui. M'agrada molt perquè sou previsors, per si de cas una ja la tinc, la còpia, ja la tinc, i l'altra ja la posarem. Esto es tu carta? Furby, barco pirata, patinet, tortugues. I rodacai, que és això de les lutxes. T'has portat bé, Pau? Que li entregareu la carta al xiu-xiu. Sí, sí. Sí? I escolta'm una cosa, saps que el xiu-xiu us regala gominoles? Sí. I saps què passa quan mengeu moltes gominoles? Se't cauen les dents? Espera, Pau, que estoy haciendo una cosa. Home, se't cauen les dents. I què has de fer perquè no se't caiguin les dents? Menjar poques. I rentar-se les dents. Us rentareu les dents? Sí. No piquis, perquè si piques en la noia de so, clar, això sona molt malament, no es pot picar. I et rentaràs les dents. Sí? Doncs apa, va, que us deixo fent cua, què us sembla? Eh? Vale. Anem a veure si tenim més nens. Aquí en tenim dos, que em sembla que han fet un dibuix ben xulo. O l'estan fent. A la carta sí que l'heu fet molt xulo. Hola. Hola. Com et dius? Víctor. Víctor, m'agrada molt el teu dibuix perquè has posat un rei, el Patxa i el Pare Noel. L'ensenyem a la càmera, et sembla? Mira, ensenyarem el dibuix perquè jo crec que en aquí hi han representats tots els personatges de Nadal que ens visiten al llarg d'aquestes festes. Escolta'm una cosa, Víctor, t'has portat bé? Sí. Val, d'entrada ja sincer, això ja m'agrada. Què has demanat als Reis? Un microscopi, una motxilla amb molts departaments... Un par de sabates. Ah. I... Però m'ha agradat molt això del microscopi. Com és que demanes un microscopi? Que t'agraden les coses de la biologia, la ciència? Bueno, és que a l'escola tenim un microscopi i m'agrada molt mirar... Ah, sí. T'agradaria de gran, per exemple, ser biòleg o de moment amb el microscopi ja en tens prou? De moment amb el microscopi ja tinc prou. I escolta'm una cosa, aquest nen tan guapo, hola. Hola. Com et dius? Àlex. Àlex, que has fet la carta als Reis. Mm. Que me l'ensenyes. M'agrada molt el teu dibuix, que el puc ensenyar a la càmera, el dibuix, Àlex. El dibuix de l'Àlex, que té 3 anys. Ens encanta aquest dibuix i ara sabrem què és el que demana als Reis. Àlex, què demanes als Reis? Bufa moltes coses. Vols que obrim la carta i la llegim junts? A veure, obre. A veure què demana l'Àlex als Reis. Txatxan, txatxan, sorpresa. Oh, que xulo, perquè has fet una carta amb fotografia. A veure, pensa tu, què demanes? Una per fer gelats. I també un barco de pirata amb els pirates? Sí. I escolta'm una cosa, Àlex, perdona. La plastilina per fer gelats, aquests gelats no es mengen, oi? No. Ah, val, menys mal. Perquè... Si no, tindries mal de panxa. I també una guitarra elèctrica. Una guitarra elèctrica per tocar-la? Que t'agrada la música? Que soni forta. Home, que soni forta, la faràs sonar tu forta, no? A tu t'agrada que la música soni, oi que sí? Val, una guitarra, un barxell pirata, plastilina, per fer gelats, això sí. I també un disfraç de mèdic. De? De metge. Home, aviam, entre el microscopi del Víctor i la disfressa... Jo crec que aquí, si ens posem malalts, ens curareu, oi? Que sí que vindré. Si mai tinc tos, vinc a casa vostra, a veure què passa. I escolta'm una cosa, us heu portat... Tu m'has dit que sí, però tu t'has portat xepi-xepi, fas bondat a casa?
Fas bondat, et portes bé? Mm. Es porta bé? Sí. Tenim el consens familiar, molt bé. Que li donaràs la carta ara al Patxa? Sí. Que t'agrada el Patxa xiu-xiu? Mm. Sí. És maco, oi? Que t'agrada com va vestir? Mm. Sí, val. Bueno, ja està bé això. A mi m'agrada molt com aneu vestits vosaltres, per això deia allò del vestit. Feu molt de goig i m'agrada molt. Escolteu, doncs, que us ho passeu molt bé, a veure què us explica el Patxa, perquè el Patxa ho sap tot, oi? Sí. Sap si ens portem bé, si hem fet bondat... No, ara no. Tot l'any. Per tant, hem de fer bondat sempre. Farem bondat de la bona? Sí. Vale. Gràcies, per compartir aquests minuts. I m'ha agradat molt aquest dibuix. Jo crec que li farà molta il·lusió. Ai, em deixava el tio, que també hi és. El tio. Que heu cagat el tio a casa aquests dies? Sí. Que ja us han portat regals. I molts. Que ha cagat el tio? Un joc de fitxes, un llibre, una sudadera... moltes coses, que a mi només m'ha cagat una. Molt bé, molt bé, m'agrada molt que us porteu molt bé. Escolta, doncs, a fer bondat de la bona, vale? Vaig a preparar, a veure si trobem més nens. Bueno, si trobem, no, perquè n'hi ha molts de nens i nenes. En aquí anem a veure aquestes nenes tan maques. Veniu cap aquí. A veure, vosaltres ja aneu amb les bosses de gominoles. Això vol dir que ja heu parlat amb el Patxa xiu-xiu. I com ha anat? Vine cap aquí al meu costat. Com ha anat aquesta primera trobada amb el Patxa xiu-xiu? Aquí al costat, si no ens sortirem per càmera. Cap aquí. I mira cap allà. Va, seiem. Una estoneta que sempre va bé seure. Escolta'm una cosa. Què t'ha dit el Patxa xiu-xiu, si és que es pot explicar? Que si m'he portat bé... T'has portat bé? Sí, molt bé. I què més t'ha explicat? Que... T'ha preguntat si havies fet bondat de la bona? Sí. I què li demanes als Reis aquest any? Un joc de l'1. Ah, sí? De cartes? A mi també m'agrada molt que jugues tu aquest joc. Bueno, encara no el tinc, però... Però has jugat amb alguns amics i saps de què va? Sí. Què més demanes als Reis? També un patinet. Saps anar amb patins? Bueno, un patinet? Sí. Que xulo, és molt difícil perquè no hi anem mai i em fa una mica de cosa. És fàcil? M'ho aconselles? Sí. I què ets de fer? Per anar amb patinet, què és el que ets de fer? Tenir molt equilibri, no córrer... Què ets de fer per començar? Per no fer patapam? Tenir molt equilibri. Jo ho provaré. Què més has demanat als Reis? També he demanat... Carai, això vol dir que moltes coses que no ens en recordem, no? Alguna nina? No. Ja. I escolta'm, i què t'ha donat el Patxa? Perquè aquesta bossa de gominoles... mau-mau, del tot dolç, ara és mau-mau. Saps què s'han de fer amb les gominoles? Sí. Menjar-les a poc, quan toca, i després què has de fer? Rentar-me les dents. Tu et rentes les dents bastant sovint? Sí. Això és molt important, perquè els Reis ho saben i ho veuen i volen que ens rentem les dents 3 cops al dia. Tu quants cops al dia et rentes les dents? Una o dues. Bueno, intentarem que siguin sempre dues, almenys al dematí i al vespre. Fem aquesta promesa. Jo també només dues. Fem que siguin 3? Vale. Va, doncs ja ho tenim. I a quina escola vas? A la Nova Electra. Ah, carai, molt bé. I t'agrada l'escola? Sí. Quin curs fas ara? Tercer. No t'he preguntat el nom. Oh, això no es fa, com et dius? Laia. La Laia. Fas tercer. I és molt difícil aquest any al col·le o què? Una miqueta més que segon, però... A tercer ja sou més grans, oi? Sí. I quina és l'assignatura que més t'agrada? Mates... Vaja, feia temps que un nen no em deia que li agradaven les mates. T'agraden les mates? Què és el que més t'agrada de les mates? Sumes, restes, multiplicacions, divisions, els problemes? Què t'agrada? Problemes. Vaja, i què més t'agrada del col·le? Mates i alguna cosa més? Mates, plàstica... T'agrada dibuixar? Sí. Escolta, això a mi també m'agrada molt, Potser podem fer una exposició tu i jo. Bueno. Ja ho provarem, oi? Un altre dia, ara no toca. Bé, doncs escolta, deixo que mengis les gominoles, que et rentis les dents i m'ha agradat molt parlar amb tu, Laia. Adéu. Que vindràs a veure els Reis el dia 5. La cavalcada. Sí. Doncs ens veurem allà, vale? Que vagi molt bé. Aquí tenim més nenes. Hola. Com et dius? Està pintant. És la teva germana? Totes dues, sisclar, perquè ja m'agraeixo una mica iguales. Com es diuen? Emma
Emma i Judit. La Emma i la Judit, i quants anys tenen? 3. Però em sembla que els agrada molt pintar també, no? Perquè jo estic aquí veient que agafen el llapis i pinten molt bé. Us agrada a casa pintar? Sí. Que s'han portat bé? Sí. Sí, o tu has de manar una mica i dir que facin bondat? Bueno, no. No. Porten bé, eh? Totes tres porteu molt bé. I han demanat moltes coses als Reis? Jo no ho sé. Ah, cadascú fa la seva carta i no, i no sabeu, és sorpresa. Bueno, sé que han demanat un nino amb xumet. Un nino amb xumet? Has demanat un nino amb xumet? Sí, vine, explica-m'ho, vine. Un nino amb xumet. T'agraden els ninos? Diu que sí. És a casa. Home, doncs si en tenen molts, potser els Reis no portaran més ninos. Ja van en patinet? Bueno, en patinet de 3 rodes. Bueno, si és igual, ja no seran en patinet de 4. Ho estrenaran, però no saben. Encara no ho han provat mai. Bueno, ho provo. Però... Bueno, escolta, com que es necessita equilibri, oi? Sí. Bueno, doncs, mira, ja em direu què tal el patinet, les nines, perquè igual els Reis en porten més, i que va... I també un nino del Mickey. Un nino del Mickey? Un Mickey. El Mickey Mouse. Vale. I la Mini? No. No. Els agrada el Mickey. Molt bé. Doncs a veure si ho suporten. Fareu bondat de la bona? Sí. Anirem a dormir d'hora el dia de Reis? Sí. I els altres dies? També. Molt bé. Laia, gràcies per haver estat aquí amb mi. Han demanat més coses, però no me'l sé més. Deixem-ho aquí. Jo crec que amb el que m'has explicat ja en tenim prou. No. Ah, sí, un llitet. Home, esclar, si demanen la Nina, l'han de posar a dormir, la Nina. Per tant, ja està bé. Bueno, molt bé. A veure si us ho porten. Ja m'ho explicareu, eh? Si us ho porten. Vale. Em fas un petonet aquí. Petonet. Doncs continuem parlant amb més nens i més nenes. Aquí em sembla que han vingut més nens nous i vull parlar amb unes nenes que tinc aquí que van de color rosa. Veniu aquí al meu costat. Veniu aquí al meu costat. A veure. Aquí, aquí, aquí. Mirant a càmera. Perquè si no, des de casa diran, aquestes nenes tenen una esquena molt maca, però no els hi veiem la cara. Veniu, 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 aquí, aquí. Aquí, primer fem la coreografia. Vine cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí. Va, són tres nenes i una nena gran, que sóc jo. Què us dieu? Com et dius? Àgueda. L'Àgueda. Irina. La Irina, ja ens coneixem, oi, nosaltres? Bé, l'Àgueda, la Irina i... La Berta. I la Berta. Pregunta que faig sempre. Us heu portat bé aquest any? Sí. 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 3-6 valen més que un. Molt bé. Què heu fet per portar-vos bé? Per exemple, heu anat a dormir quan toca, heu fet cas als pares, us heu rentat les dents, heu menjat verdura, no heu rondinat, heu fet... Sí, tot això? Sí. Val. Això ja ho tenim superat. Molt bé. Una altra cosa, la carta. Heu fet la carta als Reis? Sí. Sí. La teniu aquí? Sí. Sí. La podem ensenyar i explicar? Sí. Vale, fem-ho. Què heu demanat als Reis? Comencem per la primera. Vinga, què has demanat als Reis? Uns esquís. Uns esquís, però de veritat, dels d'anar per la neu. Que saps esquiar? No. Però demanes els esquís per aprendre'n. T'agrada la neu? Sí. Uns esquís per anar a esquiar. Què més has demanat, Àgueda? Peluix d'algun animal. T'agraden els peluixos? De quin animal? Per exemple, un os, un gos... Un peluix d'un cavall. Sí, tinc una que puc pujar a sobre, una altra, tinc dos unicòrnies, tinc molts peluixos així, minis... I ai, que veu a casa? Sí. Oh, perquè, esclar, minis i maxis vol dir que són molts... I on els tens, els peluixos, a casa? Sobre el llit? No! Ah! L'habitació, l'altra a l'entrada, les altres al bagul de nino... Jo vull venir a casa teva a veure tot això tan xulo. Tens un zoològic a casa. Oi? Que xulo. Bé, per tant, has demanat més família de peluixos. Què més? Un patinet. A tu t'agrada, eh, això d'anar... de no tocar de peus a terra, ja sigui amb els esquís, amb els patins... Què més? I un joc de cotxes. Un joc de cotxes. Fins aquí bé. Anem a veure l'altre cantó que hem demanat. I ara em dirà, uns esquís... Un microscopi. Ah, un microscopi. Saps que hi ha un nen que abans també ha demanat un microscopi, el Víctor? Sí. I, sí? El coneixes? Sí. I de què us coneixeu? És aquell d'allà, que ara els espectadors ja no veuen perquè està fora plano, però és aquell d'allà. I de què el coneixes, el Víctor? Va a la meva classe.
Ah, aneu junts a col·le. Vale. Doncs escolta, felicito l'escola perquè si aneu junts a col·le i a la mateixa classe i us agrada el microscopi, vol dir que a l'escola us transmeten molt bé les nocions de ciència. Per què t'agraden els microscopis? Perquè m'agrada molt la ciència. T'agrada molt la ciència? Per exemple, ara ets molt joveneta, però de gran t'agradaria dedicar-te a alguna cosa científica? Sí. Com ara què? Bióloga, no sé, científica de la NASA, anar a la Lluna... No ho sé. Tu t'atreviries a anar a la Lluna si es pogués? No. Jo em sembla que tampoc, oi? Una mica de mareig, oi, allà dalt? En fi, bé, per tant, això, el microscopi, què més? Una agenda de la Kitty. Una agenda de la Kitty? T'agrada la Kitty, oi? Perquè, clar, la Kitty és aquesta nina que tu portes aquí. Val. Què més has demanat? I uns colors d'aquarel·la. T'agrada pintar? Sí. Amb aquarel·la. És molt difícil l'aquarel·la, eh? Ja. Yeah. Però jo ho faig bé, me'n surto bé, oi que sí? I escolta'm, anem a la tercera. La carta. Berta, oi, m'has dit? Berta, què demanes als Reis? La casa de les Lego, amb el cotxe de les Lego, i una cosa que es diu per fer argila, que després es pinta amb aquarel·les. Però escolta, vosaltres sou unes artistes. Que em fareu alguna cosa, a mi? Unes orelles de sol, ulleres de sol. Mira, això està molt bé, ulleres de sol. Que, per cert, si et porten els esquís i vas a esquiar, també t'has de posar ulleres de sol per protegir-te, eh? Sí. Perquè això de que quan fa fred el sol no pica, no? Ja ho sabeu, que us heu de posar protecció a l'estiu i a l'hivern, i sobretot si aneu a la neu? Sí. Vale. Demana tu, per si de cas, un pot de protecció, perquè si et porten els esquís, que et portin la protecció. Què més? Perquè... Sí. Home, amb això déu-n'hi-do, eh? Jo... També em va venir el Pare Noel a casa. Ja, clar. Aquí tenim Reis, tenim Pare Noel... I també em va cagar el tió. I també... A veure, Berta, a veure, és a dir, tu has cagat el tió, ha vingut el Pare Noel i ara esperes que vinguin els Reis, també. Sí. T'has portat super, hiper, mega, super guatxiquei de bé, eh? Sí. I què et va cagar el tió? Dos arracades del Pare Noel i de galetes i Playmobils i un euro. Ah, per la guardiola. Què feu guardiola, vosaltres? Sí. Quan teniu una guardiola plena, no plena? Com estalvieu? No està molt plena, però bastant. Bueno, mica en mica? A mitges. Sí. No? Mica en mica s'omple la pica, perquè, és clar, hem de fer guardiola, oi? Que aquests temps que corren de crisi és fatal, oi? Sí. Que sabeu el que és la crisi? Què és la crisi? Pues quan... Es perden els diners de les persones, com algunes persones pobres que no tenen diners. Per què es perden els diners? Per què no tenen diners les persones pobres? Ho han fet molt malament o com ha anat això? Perquè el desgovern i el polític els hi roben. Home, govern i polítics roben? No seria el més adequat dir-ho així. Però diguem que ho han gestionat malament, oi? I vosaltres, per exemple, si ara tinguéssiu, ja que parles del govern, que ho ha tret ell el tema, eh? Jo no he dit res encara, eh? Però si tinguessis... Tu saps qui és el president del govern espanyol? No. És un senyor que porta barba. I ulleres. Surt poc per la tele, en tot cas en plasma, però que es diu Rajoy. Ah, el Rajoy. El Rajoy, home. Si tinguéssiu el Rajoy aquí, què li diríeu? No... No sé... Pues... Li diríeu alguna cosa o mira, bon Nadal i bones festes? És que és difícil, eh, aquesta pregunta. És difícil, aquesta pregunta, perquè ni jo sabria què li diria. Sé el que tindria ganes de dir-li, però no sé si es podria dir. Per tant, escolta'm una cosa. Sigui com sigui, que us ho passeu molt bé. Feu la carta, com dèiem, bueno, feu la carta, entregueu la carta als Reis i al Patge, en aquest cas, que anireu a veure la cavalcada. Sí. Sabeu aquest any que els Reis d'Orient venen amb... Ai, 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 no ho sabeu, us ho dic. Helicòpter. Uau! Venen amb helicòpter aquest any, eh? Per tant, els anirem a rebre a partir de les 4 de la tarda, el dia 5 a Torressana, a la plaça Torressana, i l'helicòpter hi baixaran els Reis. Què us sembla? Vale. Els anirem a veure tots? Sí.
Doncs a part us deixo que aneu a fer cua, perquè si no, esclar, heu de parlar amb el Patxi Xiu-Xiu, eh? I donar la carta i us donar gominoles, sí? Manu, que vagi molt bé, eh? Aquest any, que ens veurem l'any que ve, també. Perquè sempre repetim aquí, oi? Sí. Vosaltres no dormiu aquí. Jo tampoc, però sempre ens hi trobem, oi? Sí. Doncs apa, vinga, la carta cap al Patxi Xiu-Xiu. Anem a veure... Mira aquest... Oi, ole, ole, vine cap aquí. Vine. Hola. Com a... Que ets molt petitona, com et dius? A veure el papi o la mami, com es diu aquesta nena? Com es diu? No, no, vinga, no, no, que aquesta nena és molt maca, aquesta nena ha de sortir. Que has vingut a veure el Patxi Xiu-Xiu? Sí. Sí, on és el Patxi Xiu-Xiu? Allà. Que és guapo el Patxi Xiu-Xiu? Sí. Bueno, que has fet la carta als Reis? Sí. I ara què venies a fer? Oi que vols pintar? Vols pintar? Sí. Vols que et doni un color? Sí. Vale. Això és un micròfon. Què t'agrada, el micròfon? Sí. Mira, si parles per aquí, et sent tothom. Mira allà, mira allà. Mira, qui és aquella? Qui és aquella nena? Què ets tu, aquella nena? Sí? Oi que sí? Bueno, escolta, mira, quin color vol. Sí. Ets tu? Sí. Clar, això és la màgia de la tele. Veus? Ets tu? Mira, agafa un paper i un color i pintem, vine. Agafa un color. Espera't, espera't. Color d'aquests. Mira. No t'agrada... Sí. Però per pintar, a la boca no. Espera't, mira. Que farem una cosa. Vine, seu aquí, seu. Seu aquí una mica. Olé. Té. Com que són elàstics els nens, això, pinta una mica. Molt bé. Ah, molt bé. Veniu cap aquí al meu costat. Pintar, té. Pinta, pinta. A veure, com us dieu? Jo Joan. El Joan, i tu? Joaquim. Joan, Joaquim, i després aniré per aquells dos. Que us heu portat bé? Sí. I escolta'm una cosa, mira cap aquí, que et vegin allà, que et vegin allà, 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 allà. Que ja heu donat la carta als Reis? Sí. Sí, bueno, i què heu demanat als Reis? El camió de les Bessurilles. Què és el camió de les Bessurilles? Què és el camió de les Bessurilles? Caques i pipis. Espera, espera un moment. Les Bessurilles són unes coses de caques i pipis? Són guarreries. Guarreries. Hi ha un camió que recoge les guarreries. Sí, de les Bessurilles. Però, no, ja m'agrada el joc, ja. Però, claro, perquè no hi ha guarreries, la gent ha de ser limpia, que es diu, no? Sí, i és que a mi, que nosotros hacemos colecciones. De guarreries? No, de basurilles. Ah, de basurilles. Fan col·leccions de basurilles, perquè decides de guarreries, de no, home, no. Vosaltres ja sou nets, ja us rent... Sí, perquè aneu guapos, feu una bona olor fantàstica. Us... No, sou nets i tot plegat. I oi, una cosa, a part de les guarreries de basurilles, què més demanes? El volcán de los clics. El volcán de los clics. És d'un tiranosaurio rex. Uah, tiranosaurio rex. Que t'agraden els dinos? Sí. Vale. I també... Cocodrilo comilón, si me porto bien. Cocodrilo comilón. I què come el cocodrilo comilón? Si caen unes mareres i unos loros i unos loros i unos paja i unos monos, ganes. Ah, bueno. Tires a toros. A todos. Tienes que tirarlos a todos. Vale. Escolta'm, i tu què has demanat als Reis? Otro camió de basurilla. Un momento, un moment, que això és un moment màgic. Tu has pedido el camió en recoger guarrerías i él el vertedero. Sí, el vertedero. Ah, ja que ho fem-ho bé. Ah, pues m'agrada molt, eh? I què és? El vertedero és on va el camió a dejar les guarrerías? Sí, de les basurilles. De les basurilles. Bueno. Ah, sí, i si us ho porten, tindreu la ciutat. Oye, fem una cosa. Si us lo traen... Que salga a patrullar la ciudad, ¿no? Y así limpia un poco más. En el camión de las basurillas hay muchas basurillas, pero en el vertedero hay más. En el vertedero más, bueno, y jugáis juntos, ¿no? Jugueu junts. Sí. I tant. Escolta'm una cosa, i què us ha dit el Patxi Xiu-Xiu? Explica'm què t'ha dit el Patxi.
No, que t'ha donat gominoles ja ho sé. Això ja ho sé perquè ja ho veig. Nyam, nyam, nyam. Per què t'ha dit el patxa? T'he portat bé. I que t'has portat bé? Sí. Segur? I a mi, que me tinc que portar bé tots els dies. T'has de... Oh, clar! És que us heu de portar bé sempre, perquè si no, malament, no? Et portes bé, tu? Sí. I m'encanta molt el calbó. A tu t'agrada el carbó? I per què fas així, amb la panxa? Perquè, nyam, és bo el carbó. Sí. I et portaran... Però, bueno, escolta, si et porten carbó vol dir que t'has portat malament. A tu t'agrada que et portin carbó? No. Ah, claro. Què passa que tant en tant... El carbó de foc. El bo. Ah, el carbó del fos del bo. Oh, oi? De foc. El carbó, no? Sí, bueno... De foc vol dir el carbó de cremar, seria el tema, no? És clar. A tu també t'agrada el carbó? No. A mi tampoc, no. A mi sí. Doncs escolta, si porten carbó a casa meva, te'n portaré. Què et sembla? Vale. El carbó cremat. Vale, jo te'n porto de carbó. No, no, si tu t'agrada el carbó, jo et porto carbó. Eh? Jo tinc un cajón per guardar totes les xutxes. Tu tens un cajón per guardar totes les xutxes? Ja. I el cajón està ple o està buit? Ple. Tens moltes xutxes? Sí. I quan te les menges, les xutxes? Hi havia una figureta del pessebre i la ponia. Ah, molt bé, i la posiste, molt bé. Escolta, ara quan us mengeu les gominoles, que us rentareu les dents? Sí. Ja us renteu les dents a casa? Sí. Vale. Doncs escolta, que vagi molt bé, eh? I ens veurem quan vinguin els Reis. Vale? Mira, mira, molt bé, molt bé, molt bé. Jo vull veure més nens i més nenes que m'expliquin coses. Veniu aquí, va, que vosaltres sou molt, molt grans i ganàpies ja. Veniu cap aquí, veniu, aquí. Hombre, hombre. Veniu, veniu, poseu-vos mirant allà. Vine, al meu costat. El Roger. Hola, Roger. Hola. Com ha anat aquest any? Bé. T'has portat bé? Xepi, xepi. Xepi, xepi. Per què, xepi, xepi? Què has fet així una mica malament? Posa cap allà, que no et veuen. Què has fet una mica malament? Has fet cas als papis? Una mica. Una mica. Però ho millorarem, oi, aquest any? Escolta'm, els papis s'han portat bé? Sí. La mami s'ha portat bé, el papi també s'ha portat bé? Sí. Molt bé. I què has demanat als Reis? Gastón Cabezón. El Gastón Cabezón? I què és el Gastón Cabezón? Que és un senyor que té el cap molt gran? Sí. I què fa el Gastón Cabezón? Pues que queríem que agafem una carta i després pues, l'hem de buscar al cap del Gastón per les orelles i si l'hem endivinat, hem guanyat. Vale. Si et porten els Reis al Gastón, em convidaràs a casa teva a jugar amb tu? No! Ara m'he quedat sense amics. No em convidaràs a jugar amb tu al Gastón Cabezón? Jo sempre perdo. Per tant, convidar-me a casa és fantàstic perquè guanyeu els altres. Però em convidaràs o no? Ja parlarem al teu pare, a veure qui, home. No em convidarà. Bueno, ja ho veurem, eh? Igual vinc un dia de per sorpresa i vinc allà a veure algun partit de futbol. Que t'agrada el futbol, a tu? Sí, el Mauro jugava a futbol. Qui jugava a futbol? Tu ets el Mauro. Clar, que tu ja ets més ganàpia, ets més... Ara em poso dreta una estona. Mauro, tu jugues a futbol o jugaves? No jugo. A on jugues a futbol? Al Club Natació Terrassa. I com va això? Bé. De quina posició jugues? Delanter. Ah, aquests són els que marquen gols, no? Sí. Porto tres, ja. Portes tres gols aquesta temporada? Escolta, això està molt bé, no? I a la classificació com esteu? Cinquers. Ep, molt bé, no? Un dia vam anar... estàvem primers. Bueno, de primers a cinquers, si aneu millorant, jo crec que... Segons. Has estat a fer més gols, oi? Sí. T'agraden els esports? Sí. I en el Reis que els hi demanes alguna cosa d'esports? Una pilota del Barça, un despertador del Madrid, no sé. No. Tu has demanat cinc coses, si el Gastón, que no em convidaràs a jugar... Que... Espera, que li preguntarem. Roger, què has demanat? Mira cap allà. Aranyes patas largas. Aranyes patas largas. Què més? Pingüino a l'aigua. Escolta, a tu t'agraden molt els animals, no? Les aranyes, el pingüino, no? L'aranya no m'agrada, però m'agrada aquest joc. Val, i què més? Connecta 4. Connecta 4. A qui guanyo?
Aquí no em convidis perquè aquí guanyaré, que jo el Connecta 4 se'm dona molt bé. Ah, pues jo el tinc. Tu també el tens? Tu em convidaries a casa teva? No. Jo sí. Vine cap aquí. Ah, em torno a jupir, ja ho sé que el càmera va de bòlit perquè pujo i baixo, pujo i baixo, pujo i baixo. Deixeu-me parlar amb ella perquè és l'única que és amiga meva, perquè em convida a casa seva. Com et dius? Maria. Clar, Maria, Mariona. Clar, tu em convidaries a casa teva a jugar, oi? Clar. I a què jugaríem? Però que parem. A nines. Vale. A mi nines se'm dona molt bé. Quina nina tens a casa? La Sirenita, les Barbies... Ah. Jo jugava de petita a les Barbies. Bueno, encara hi jugo perquè sóc petita. La Rapunzel. La Rapunzel. No és petita. Com que no sóc petita? Ets gran. Sóc gran. Ho deixarem aquí. No cal que tirem endavant. Sóc gran, és veritat, tens raó. Però ja està. Escolta'm una cosa, vine cap aquí tu també, perquè aquí es van incorporant nens nous, però heu de mirar càmera, si no, no sortiu. A mi ja em tenen... Seieu, seieu. El regidor, l'Oriol Carreras, em diu que seiem. Sí, home, clar, ho havia de dir, que seiem. Escolta'm una cosa, la Maria, perquè la Maria em convidarà a casa seva a jugar. Què has demanat als Reis? Moltes coses. Ai, quantes coses! Amunt, fins a dalt de... fins a dalt de la carta i fins a baix de la carta. Moltes coses. Has omplert tota la carta de dalt a baix? Sí. I vols dir que t'ho portaran tot? No sé. Doncs a veure, aneu a buscar les cartes. No, no, tu no, Maria, vine, que si no em quedo sense... Bueno, tu estàs aquí, que jo et tinc en compte. Vine aquí, Maria. Poseu-vos mirant cap allà. Mireu, cap allà, cap allà, cap allà. Vale. Maria, què has demanat? Dos o tres coses, digue'm, perquè si m'ho has de dir tot acabarem demà passat. A veure, una Monster... Ui, la Monster High. Què més? A veure... Clar, tantes coses no se'n recorda. Una tablet. Una tablet? Petita? Per la meva. Jo tinc una consola i una tablet. A veure, Roger, que no em convidis a casa teva, vale. Que em diguis que sóc gran, bueno. Que no es diu bueno, es diu bé, però jo dic bueno. Que tinguis una tablet i jo no la tingui, ja no m'agrada això. Què vol dir que té? La Maria, la Maria. Anem a viure juntes, Maria? Vols venir a casa meva a viure? Sí. Vale. Ja parlarem amb els papis, eh? Anirem a viure junts. Escolta'm, tu tens tablet? Sí. Gran. Bueno, doncs ara tornaré a agafar la carta que li he donat al xiu-xiu quan ha arribat i posaré una tablet, perquè tothom té tablet o la demana i jo no. Tu tens tablet? No. Jo tampoc, és que clar, som petits per tenir tablet, oi? Sí. Com et dius tu? Ivan. Com va, Ivan? Ja has donat la carta al xiu-xiu? Sí. Que t'ha agradat parlar amb ell? Sí. Que t'has portat bé? Sí. Faràs bondat? Sí. De moment tot és que sí, vale. Maria, què més has demanat? Anem a veure què ha demanat la Maria per Reis. Maria, que com que anirem a viure juntes ja li faré espai a casa. Què has demanat? Ja t'he dit dues coses. Sí. La Monster, tot això. La tablet, petitona... Però, si... sí. Però un moment, si tu tens una tablet gran, què fas amb una tablet petitona? És per la meva mare. Ah, vale. Que no m'agafi la meva tablet. Que té el Candy Crush i... Vine aquí, Roger, vine aquí. És a dir, la mare agafa... Normalment era al revés. Els nens agafen el dels grans i aquí veig que els grans agafen el dels nens. En fi, bueno, ja veurem. Escolta'm una cosa, Maria, què més has demanat? Ja per acabar, perquè hi ha més nens que també vull parlar amb ells. Què més has demanat? Tantes coses. Ara ensenyaré... Càmera. Ensenyarem la carta que va de dalt a baix. No s'ha deixat ni un espai en blanc. De dalt a baix, de dreta a esquerra, plena de coses que demana la Maria. Bueno, a veure si t'ho porten, si t'ho porten tot. Ja m'ho diràs, Maria? Sí. Tu no ho creus, que li portin tot? No. Clar, perquè... Escolta... Un rellotge per meu cosí, també. Ah, bueno, si demana... Mira, el Roger, ell ja és home de mitjans de comunicació, el Roger. Ja està molt... Tu estàs molt fet ja amb la tele. Tu ho ves fent i, si jo... i llavors m'ajudes també a mi a fer el programa. Et sembla? Sí. Tot i que no t'ho hauria de deixar fer perquè no em convidaràs a casa teva. Això m'ha sabut greu, eh? Tu sí, Maria. Em convidaràs? No baixa el burro, eh? No, no, no. Ben, escolta. És una expressió catalana que es diu no baixar del burro, vol dir que ets més tossut que una mula. Aquí surten tots els animals, els burros i les mules i els ases. En fi, escolteu una cosa. No, les serps no és molt d'acostumar-hi català. El Joan Amades les serps se les va deixar a casa. Home, alguna aranya... De fet, hi ha una cançó que és l'Aranyeta Xica, que la sabeu. Tu saps la cançó de l'Aranyeta Xica? L'Aranyeta puja a la muntanya.
quan arriba dalt, rellisca i cau a terra. Veus? M'ha ajudat, l'Ivan, molt bé. No sé. Tu te la saps. Bueno, escolteu una cosa, deixeu-me aprofitar que us tinc aquí, abans de que m'acomiadi de vosaltres, no dels espectadors, de vosaltres, perquè aquí estem demanant, Maria, moltes joguines, però aprofitarem per dir que hi ha molts nens i nenes, pobrets, a la ciutat, que no tenen res. Que no tenen joguines. I qui els ha d'ajudar? Nosaltres. Doncs, per tant, aprofitem per fer una crida. Jo, quan vaig anar a un dia a una tenda que hi havia moltes joguines, vaig portar tres coses per als nens pobres. Doncs m'agrada molt que feu això. Animem els nostres espectadors. Mira, posa't allà. Ara a mi no em sentirà. Fes. Vale. Jo he demanat tantes coses també per als nens que no tenen res. Aquí ho posa? Aquí ho... Ara m'has... Home, espera't, ara m'has de fer així. Aquí ho posa? No ho posa. Bé, què has demanat pel... Què? Espera. Què has demanat pels nens que no tenen res? Pots mirar moltes coses. Si no et poses el micro a la boca no t'entendrà ningú. Ara l'agafo jo. Escolta'm una cosa. Fem aquesta crida, eh? Que la gent vagi a Creu Roja a portar una joguina. Sobretot fan falta joguines d'edats entre els 9 i els 12 anys, pels nens que, malauradament, doncs, els reis necessiten ajuda per portar joguines. Ho farem així, eh? Sí? Bé, doncs, apa, us deixo que passeu una bona estona i que aneu a fer cua per portar la carta al patxa xiu-xiu. Aquí tenim més nens i més nenes. Xa-xa. Hi ha algú que s'ha deixat... Ah, no, bueno, algú perd alguna cosa. Aviam, més nens i més nens. Veniu cap aquí, veniu. Veniu cap aquí. Veniu a seure al meu costat. Això ho deixem aquí, que no sé de qui és. Hola. Vine aquí, aquí al meu costat. Goitals, moment, fem un auto. Aneu cap aquí. No, això de passar per aquí darrere els que ja ens coneixem no pot ser això. A veure, no em mireu així. Com ha anat aquest any? Bé. Sí? Heu fet bondat de la bona, seieu una mica. Heu fet bondat de la bona. Sí, no. No, Marc, si tu dius que no, és que no. No. Què has fet de dolent? Barallar-nos. Ja. Però això ho arreglarem un dia o altre? Sí. Escolta, esteu molt guapos i creixeu molt, eh? Cada any esteu més guapos. Com ho feu, això? No. Són iguals. Bueno, s'assemblen, perquè són germans. Això ja ho tenen els germans. Jo, com que no tinc, no m'assemblo a ningú. Escolta'm una cosa, què heu demanat als reis? Moltes coses. Tu ja m'ho crec. Què has demanat? Ara me'n recordo. No me'n recordo. Ja. I tu, Mar? Una canasta. T'agrada jugar a bàsquet? Sí. I jugues força? Bueno. Bueno, si et porten la cistella, llavors jugarem, oi? I la Wii U. La Wii U? I què és la Wii U? We only you from my... Què és la Wii U? Pues una Wii, però que és millor. Una Wii que es diu U? Sí. I creieu que us ho portaran? Tot segur que no. Bueno, escoltem una cosa. Com que sé que us heu portat xepi-xepi, feu bondat de la bona i l'any que ve m'expliqueu si ja us heu deixat de barallar. Què us sembla? Difícil, però... Bueno, no sé qui creure, eh? A part diu que és difícil i el Jan diu que ja veurem. Bueno, que vagi molt bé els Reis, eh? Sí? Vale, feu bondat, eh, Mar? Vale. Ben, apa. Hola. Hola. Us he deixat a mitges perquè se n'anaven, tenien pressa. Dic, calla, vine cap aquí al meu costat. Tu cap allà, perquè si no sortim per càmera. A veure, primer de tot, ens hem de presentar. Jo sóc la Mariona, i tu qui ets? La Hermela. I tu? L'Hermias. I tu? La Laura. Sou germans, també? Cosina. Ah, molt bé. Escolta, doncs encantada de conèixer. Us que us heu portat bé? Bueno. Tu... Ja ballarem i comencem a pagar-nos entre. Què vol dir que comencem a pagar-nos? Per què vol dir això de pagar-nos? Bueno, a vegades volem jugar a una cosa i no ens entenem. I comencem a discutir. Però això passa, els grans també ho fem. Passa una cosa, diferents opinions, no ens entenem, però en vez de pagar, el que s'ha de fer és parlar, no? Sí, però juguem més, que discutim més. Discutiu? Però això ho hem d'arreglar, no? No, és que quan ell discut, jo començo a fer-li enfada. És que entre l'un i l'altre... Escolta, fem una cosa, no parlem del passat. Anem al futur i al present. Prometem aquí davant de tot Terrassa, allà ens està veient tothom, que aquest 2000,
14 ens portarem bé i no ens pagarem ni ens discutirem? Sí. Has de dir que sí, eh? Bueno, digues el que vulguis, però prometo. Sí. Vale. L'any que ve us vull aquí, el mateix dia, a la mateixa hora, i a veure què passa. Sí, val. Dit això, què demaneu als Reis? Bueno, jo no és que hagi demanat moltes coses, però demanar i demanat. Sí, a veure, va, comença. A veure, compartim-ho. Què has demanat als Reis? Bueno, la majoria són coses de jocs de taula. Ah, t'agraden els jocs de taula? A mi també molt. Quins t'agraden? Bueno, els de dibuixar, que tens que dibuixar alguna cosa. Aquells de dicció pinta, tots aquests així. Els de preguntes. Preguntes, tipus trivial? Sí? Sí. Escolta, em convidaràs a casa teva i fem una partida? Sí. Què més has demanat? Bueno, Déu-n'hi-do, dos jocs de taula, si te'ls porten, són moltes tardes ocupades. I tu què has demanat al Reis? La consola 2DS. Jo entre les 2DS, les 3, les Wii, les U, les Mi, jo ja em perdo, però vaja, una consola. I la cosineta, què ha demanat als Reis? És que... Ah, ja. Un joc d'anatomia. Un joc d'anatomia? Que és que... És que tot... Escolta, el Pare Noel ja ha fet la visita a casa i ja t'ha portat coses? Escolta, està molt bé, no? I jugareu tots junts. Val. I a mi em convidareu. Sí. Perquè allà n'hi ha hagut un, el Roger, que ja ha marxat, que no m'ha convidat a casa seva. Anirem a casa del meu avi i després allà n'hi haurà els meus cosins i les meves cosines, que és la Laura, i n'hi haurà tots, i després es portaran els regals als Reis. Que xul. Depèn si ens hem portat bé o malament. A veure què passa. D'entrada... Ens vam portar els tres carbó. Sí. Quan érem molt més petits, érem més... Nadal, sí. Els vam portar una mica malament, es va donar un tros de carbó i després uns regals. Bueno, això està molt bé, eh? Està molt bé. Escolta, per què no aneu a portar la carta als Reis? Jo us acompanyo, què us sembla? Perquè això ja està arribant al final, Déu-n'hi-do... Ajuda'm, ara, ja està. Gràcies, molt amable. Perquè una ja, després d'estar tanta estona aquí jupida, ja té una edat que ja no... Anem a veure aquests darrers nens, oi que em deixeu aquests nens? Aquests darrers nens de la cua... que vull saber com es diuen, i aquí n'hi ha una que la conec molt bé. Hola, Martina. Ai, quina vergonya. Holes. Hola. Com et dius? Arnau. L'Arnau i la Carla. Vine aquí, Carla. Escolta, com va això dels Reis? Bé. Que ja has fet la carta? Sí. I què demaneu als Reis? La mascota de Barbie. La mascota de Barbie. I que t'has portat bé? Sí. Has fet bondat de la bona? Sí. I tu creus que portaran les coses? Sí. Anem a parlar amb l'Arnau, vale? Arnau, que t'has portat bé? Sí. Vale. I has fet bondat? Sí. I què demanes als Reis? Una pilota. Que t'agrada jugar a futbol? Sí. Tu fas cara de jugar a futbol? Ja. Ah, diu ja, val. Per tant, jugues a futbol? Sí. I de quina posició jugues? De defensa. Ui, aquesta és molt important, no? Perquè si ho fas malament et marquen el gol, oi? Sí. I com ho portes, això de defensar? Bé, sí. Escolta, a part de defensar, de jugar a futbol, de portar-te bé, què és a part de la pilota, què has demanat més als Reis? Roba. Doncs mira, tens bon gust, eh? I si els Reis, que en tenen molt de bon gust, et porten roba, estàs ben guapo, què et sembla? Sí. Martina, espera. Escolta'm una cosa, què has demanat tu als Reis? Un joc de plastilina. Més... Bueno, moltes coses. Moltes coses? M'he demanat roba, però com que sé que me la portaran... Sempre et porten roba, els Reis? Sí, sempre. Vale. I què més has demanat, per exemple? Alguna cosa més? Perquè jo sé que has demanat més coses. A veure... Ah, aquesta és la carta! Sí. Va, què més has demanat? Jo crec que has demanat una cosa que t'agrada fer molt. Ara explicarem un secret als nostres espectadors, perquè això s'ha d'explicar. Jo sé que has demanat... La pasta Fimo, que des d'aquí us recomanem, perquè fas copasta, fas coses, ho poses al forn i et fan uns braçalets als fills i les filles que queden la mar de bé, oi que sí? Sí. Bueno, escolta, que us portareu igual de bé que aquest any. Vine, Carla, mira cap allà, que si no, no et veuen el guapa que estàs. Que us portareu igual de bé? Sí. Que anireu a veure els Reis? Sí. I fareu bondat de la bona? Sí. Ara farem una promesa als nostres espectadors, així com que queda gravat, llavors, si no ho feu, ho podrem veure-ho. L'Arnau es portarà superbé, digues, prometo que em portaré superbé i que faré cas a tothom. Em prometo que em portaré bé i faré cas a tothom.
Carla, faràs bondat i menjaràs de tot i una mica més ràpid? Sí. Vale. Martina, aniràs a dormir ben d'hora? Sí. Val, ja ho tenim tot arreglat i si no l'any que ve ho preguntarem i a veure què passa. Us deixo amb el patxa xiu-xiu, vinga, que sou els últims. Uau! Bé, doncs, jo crec que aquí hem fet molta feina, hem pogut parlar, hem pogut xiu-xiuejar, sobretot en el cas del patxa xiu-xiu, a cau d'orella dels nens i nenes. D'entrada podem dir, en mode de conclusió, que s'han portat xepi-xepi, però tirant a bé. El patxa xiu-xiu ens ho deia al principi, s'han portat prou bé i segurament els nens i nenes de la ciutat estan anotats a la llibreta blava. Ja sabeu que el patxa xiu-xiu té dues llibretes, la blava i la vermella. Els que es porten malament, a la vermella. Els que es porten bé, a la blava. Però de moment ens ha dit que hi ha una llista ben gran a la llibreta blava. Dit això, que és el que hem fet? Xiu-xiuejar, s'han portat bé, noves tecnologies a les cartes dels més menuts, que si tablets, que si ninos, que si jocs de taula, sigui com sigui, esperem que els Reis portin les il·lusions als més menuts i als no tan menuts la propera nit de Reis. Recordem que el proper 5 de desembre Ses Majestats arriben a Torre-sana. A partir de les 4 el patxa xiu-xiu recollirà les darreres cartes i arribaran aquest any en helicòpter. Ja s'havia fet fa molt de temps. Nosaltres ho recordarem, els de la meva quinta, i els petits quedaran il·lusionats. Per tant, esperem trobar força gent en aquesta cita, com dèiem, del dia 5. Després, Ses Majestats aniran a buscar els seus carruatges i la tradicional cavalcada, que també podran veure en directe des de Canal Terrassa Vallès. Així doncs, avui ens acomiadem des d'aquí un any més. Hem tingut el plaer, com dèiem, de parlar amb tots els nens i nenes i ens acomiadem amb el que és el protagonista aquests dies, el patxa xiu-xiu, per preguntar-li només com ha anat aquesta trobada amb els nens i nenes. Patxa, com ha anat? Molt bé, encantat d'estar aquí i rebre tants nens. Jo diria que s'han portat prou bé perquè jo he pogut fer el tafaner. Déu-n'hi-do, aquests que han vingut, déu-n'hi-do. Ara encara li queda uns dies de visita, per això. Sí, aquesta tarda anem a Cana Orell, demà al Social, i llavors la gran festa que és la cavalcada. Que ara ho deia, els espectadors, els Reis, Ses Majestats amb helicòpter a Torre-sana. Uau, això serà màgic, encara més màgic. Sí, sí, serà espectacular. Ja feia molts anys que no venien amb helicòpter i aquest any han decidit tornar-hi. Doncs allà hi serem, patxa, fent costat i donant la benvinguda a Ses Majestats. El deixem perquè sortint d'aquí té molta feina. Gràcies un cop més per haver fet la visita a Canal Terrassa Vallès i fins la propera, fins al dia 5. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies. Amb el patxa xiu-xiu acabem. Fins l'any vinent i recordin a fer bondat de la bona. Adéu-siau i gràcies. BBVA patrocina el patxa xiu-xiu a Canal Terrassa Vallès.